que avui fem rodó de carn rostit. Per fer aquesta recepta necessitarem carn de tocino i de vedella. La pots comprar picada o fer-ho com jo amb la processadora. I afegirem 1 o 2 grans d'all, això va al gust, julivert, olives negres i una llauna d'anxoves. Si prefereixes que aquests últims ingredients que hi hem posat no quedin a trossos, tritura'ls abans de posar-hi la carn. Per últim afegim la vedella i ho triturem tot bé. Ara barrejarem aquesta carn amb un ou per ratllat i una mica de sal, poca, perquè recordeu que hi hem posat anxoves. Si compreu la carn picada tindreu menys feina. Demaneu-li al vostre carnisser que us la passi 2 vegades. Ai, que se m'oblidava, s'hi ha de posar un raget de moscatell o mistela. Si és necessari, afegim més pa ratllat. Penseu que ha de quedar una massa ben compacta. Aquesta recepta és de la meva cunyada Àfrica. Quan jo començava, ella va ser la primera en creure en aquest sistema. La seva feina li deixa poc temps per cuinar i la CCM diu que li ha facilitat la vida. Àfrica, gràcies per compartir-la. Bé, la recepta original no portava ous de guatlla, però ja li he posat que queda més maco. Així és com ha de quedar una pilota ben ferma. Posarem oli a l'olla i ara es tracta d'anar fregint totes les bandes. El que ve a ser segellar la carn, però ens ha de quedar ben daurada. El nostre objectiu sempre és fer receptes boníssimes i estalviar, i us asseguro que queda com fet al forn. Quan ja el tombem per la última banda, posem la tapa i el deixem durant 5 minuts a foc lent. I ja podrem posar l'olla dins la CCM. Ho deixarem cuinar un mínim de 4 hores i un màxim de 6. Passades 4 hores comprovem la seva temperatura interior i encara és de 60 graus. En calent és molt bo, però els talls han de ser més gruixuts. Si el deixem refredar, el podem tallar més prim i és ideal per l'estiu. Aquesta és una proposta, però pots buscar receptes de fiambre de carne, que n'hi ha moltes a internet. Fes la que més t'agradi sense utilitzar forn, amb la CCM. Si t'ha agradat, comparteix amb les teves amistats, regala'm un m'agrada o comenta, que així m'ajudes. Queda boníssim i maco a la taula. Cuina de consum mínim, cuina sostenible.